En aquest ben dit parlarem d'expressions formades amb mentre. Mentre, mentre què i mentrestant. Comencem per la forma. Mentre té una variant col·loquial amb S final, mentres, però almenys en els àmbits escrits i formals es prefereix mentre. Mentre significa, bàsicament, durant el temps en què, i introdueix una frase que expressa una acció que ocorre alhora que una altra. Mentre tu fas el sopar, jo pararé taula. No guanyarem cap títol mentre tinguem aquest entrenador. Mentre encapçala sempre una frase amb un verb en forma personal. Mentre fas, mentre tinguem. Mentrestant significa en l'entretant, durant aquest espai de temps. Tu fes el sopar, mentrestant jo pararé taula. Al contrari que mentre, mentrestant té un comportament independent. Pot canviar de posició en la frase i anar al principi, al mig o al final. Mentrestant, jo pararé taula. Jo, mentrestant, pararé taula. O bé, jo pararé taula, mentrestant. És incorrecte utilitzar mentre en compte de mentrestant. Així, no direm, carrega les motxilles i mentre jo faré els entrepans, sinó, carrega les motxilles i mentrestant jo faré els entrepans, o jo faré els entrepans mentrestant. I no direm tampoc, els teus germans han passat el matí estudiant. Tu què has fet mentre? Sinó, tu què has fet mentrestant? O bé, mentrestant, tu què has fet? D'altra banda, no hem de confondre mentre i mentre què. Com hem vist, mentre indica accions simultànies. El pare fumava al seient mentre els fills carregaven el camió. Mentre equival a alhora que. El pare fumava al seient alhora que els fills carregaven el camió. En canvi, mentre que indica la contraposició entre dos fets. El pare fumava al seient mentre que els fills carregaven el camió. En aquest cas, no indiquem la simultaneïtat, sinó la contraposició entre els dos fets. Els fills treballaven i el pare no. I així, mentre que és substituïble per i en canvi. El pare fumava al seient i, en canvi, els fills carregaven el camió. Finalment, cal reservar mentre que per a la contraposició de dues accions oposades i no utilitzar-lo com a connexió de dos fets que simplement són diferents. Així, no direm al matí visitarem Xàtiva mentre que al migdia anirem a Albaida, sinó simplement i al migdia anirem a Albaida. Com hem vist, cal usar mentre que només en contraposicions, com a equivalent de l'expressió i en canvi. Ben dit, mentre no pot utilitzar-se amb el significat de mentrestant. Mentre introdueix frases en què hi ha dues accions simultànies i mentre que, frases en què hi ha dos fets contraposats.